Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Solemnitat del cos i de la sang de Crist. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús digué als jueus: Jo sóc el pa viu que ha baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre, i el pa que jo donaré és la meva carn per a la vida del món. Llavors, els jueus es posaren a discutir entre ells. Deien: Com pot donar-nos aquest la seva carn per a menjar? Jesús els respongué: Us ho ben asseguro, si no mengeu la carn del Fill de l'Home i no beveu la seva sang, no teniu vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna, i jo el ressuscitaré el darrer dia. La meva carn és veritable menjar, i la meva sang és veritable beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu, i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els qui em mengen a mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa que ha baixat del cel. No és com el que van menjar els vostres pares. Ells van morir, però els qui mengen aquest pa viuran per sempre. Comentari. Padre Esteban Salazar González, Puerto Vallarta, Mèxic. La meva carn és veritable menjar i la meva sang és veritable beguda. Avui, la celebració del Corpus Christi ens dona l'oportunitat, d'una banda, de valorar i agrair el gran regal que se'ns ofereix en el sagrament de l'Eucaristia. En ell es realitza la promesa del Senyor: Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. Presència sacramental que s'inicia en l'última cena, quan Jesús parteix i reparteix el seu cos i la seva sang. Regal que hauria de continuar-se gràcies a que també en aquest mateix sopar els comparteix el poder de seguir fent-lo present. Feu això en commemoració meva. Sant Joan, en el seu Evangeli, ens diu que cadascun dels signes que Jesús realitzava era amb la finalitat de desvetllar i enfortir la fe en ell. Sant Pau, de la seva part, remarca la gran importància de la resurrecció. Si Crist no va ressuscitar, vana és la nostra fe. Però aquesta fe ha de ser alimentada, i la millor manera d'assolir-ho és menjant el propi cos del Senyor. La meva carn és veritable menjar. Per això, aquesta festivitat ens recorda també la responsabilitat que tenim, no solament d'estar ben preparats per a rebre'l, sinó també de menjar-lo de veritat. En efecte, el seu cos ens donarà vida en la mesura en què l'assimilem. Així com s'escau amb qualsevol aliment que li donem al nostre cos, per tal que ens sigui d'utilitat, ha de ser assimilat. Així també el cos del Senyor serà font de fortalesa i vida en la mesura que li permetem ésser part de nosaltres mateixos. Per això, segons Lleó XIV, la participació en la litúrgia no acaba en el temple, sinó que transforma la vida quotidiana. Dit d'una altra manera, la nostra comunió amb el Senyor, la Sagrada Eucaristia, el Corpus Christi serà realment eficaç en nosaltres, tant com la nostra vida sigui un veritable signe, per tal que els altres creguin. El mateix Senyor ens ho suggerí amb aquestes paraules: Així ha de resplendir la vostra llum davant de la gent, de tal manera que vegin les vostres obres bones i glorifiquin el vostre Pare dels cels.